cambiado el tema de los impuestos de verdad.
que Perich estimava els gats perquè ell mateix tenia quelcom de gatàs, entre esquerp i tendre, amb l'esperança de la tendresa, de poder donar-la i de poder-la rebre. Perich va dir també que no abandonaria mai la lluita per la llibertat, per la dignitat humana, la denúncia del feixisme, la intolerància, el racisme, la tortura i l'opressió, perquè aquestes eren coses que no passarien mai de moda, que malauradament sempre eren d'actualitat. És precisament aquell acudit que sabem en quina pàgina surt. És una cosa d'humor gràfic directa a l'abast de tothom, descarnada, amarga, de vegades incisiva, de vegades tocada per aquella punta. Perdoneu. Bé, això seria... Aquí hi ha una sèrie de... Una altra... Després, cosa més de Sant Honorat, i que té per les diverses institucions, Generalitat, i una altra sintonia, potser més d'acord amb un premi d'humor, voldria explicar també el perquè del gat Perich Agençal. Són gats grossos, els he vist. Bé. A l'ombra del castellà, aquests matins assolellats, recordo que en temps de la postguerra els assecava l'oble. I final, temps enrere. Cuando termina esto, por si no, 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 y todos nos serenemos un poco más, pues los políticos aparezcamos menos en los periódicos. Además creo que eso será muy saludable para todos los ciudadanos, de verdad. Los políticos tenemos que trabajar menos, trabajar más, hablar menos y figurar menos en los medios de comunicación. ¿Qué le gustaría especialmente? El gato. Muy bien. Muchas gracias. Gracias. D'entrada això, doncs, què representa aquest acte i en tot cas què recordes o què és el que destaques més? Home, jo sóc una... El que passa que ara queda molt bé dir-ho això, no? Però, sincerament, a toro passat, amb el sentit, jo era un assidu lector del Perich. Sincerament, jo me'n recordo del Perich de quan sortia a la revista Interviu amb el Canal 5, que era una cosa que jo com humorista i com professional, ara, abans com a espectador i sempre com a admirador del Perich, et sap greu. Et sap greu per dues coses. Una, no et sap greu, evidentment, perquè veus molts amics, molts coneguts, macos, amics del Perich. Dos, és una cosa que estàvem comentant a la taula, que quina llàstima que el Perich no estigui aquí. Estàvem recordant ara que sempre en aquest país se'n recorda de la gent quan està morta, no? Dius, ostres, jo crec que es tindria que fer coses... Pues en vida, el que també, clar, significaria una mena d'homenatge. Pues estàvem comentant amb gent molt més arribada al Perich si a ell li agradaria això o no, és una altra història. Perquè ell volia, jo diria, me'n vaig cap a casa, perquè era un senyor molt introvertit. Però, bueno, a lo que estem, a lo quotidià. Pues una ballada fantàstica, que evidentment la gent conegui una miqueta el que és Jansà. Jo vinc al Platja d'Aro, jo sóc ja... Aquesta campanya que han vingut ara, vull dir que jo sóc ja assimilat gironí, tinc les meves filles a Girona al col·legi, vull dir, sóc ja pràcticament gironí. Sí, fins i tot l'empro, sí, ja se m'està quedant, l'empro això, l'empro l'altre. Sí. Ja se m'està quedant, evidentment. I també que conec una miqueta el que és l'ambient. Si això ha servit el fet d'aquesta entrega de premis, doncs perquè el senyor Ruiz Gallardón o diversos famosos, molt més famosos, conec una miqueta el tema com és Jansà i com és el poble gironí, doncs endavant totes aquestes festes, no? Ara m'agradaria que em diguessin alguna cosa perquè la televisió de Girona fa 10 anys i ho aprofitaríem per un programa especial, encara que fos una... Ah, molt bé, molt bé. Bé, ja saben vostès que la televisió de Girona fa 10 anys. 10 anys gràcies a qui? Evidentment a vosaltres i evidentment a les subvencions que ara vindran de l'Ajuntament, suposo jo, com diria aquell. Ja us enviaré alguna cosa perquè la televisió funciona molt. M'entens? Això què vol dir? Que gràcies a vosaltres ha fet televisió de Girona i gràcies a això aquí hi ha un senyor amb un micròfon i a darrere hi ha un senyor aguantant amb el braç totes les tonteries que està dient un aquest d'aquí. Què significa? Que treballeu vosaltres perquè significa si un poble té una bona televisió és més poble. Si vosaltres teniu televisió, ei, ja us ho dic la pista, vosaltres ja. Vale o no? Ja és això. Quan t'ho diguis. Entra d'això, les paraules de record o el que significa participar d'aquesta festa.
Home, en Jaume, en el que compartíem no tan sols signe del zodíac, Escorpí, la qual cosa vol dir aquest punt d'acidesa i aquest punt de veure les coses amb una mica d'ironia i fins i tot de sarcasme, el recordo molt perquè ens vam conèixer des dels temps del Jueves, després amb Filip Rim i després amb molts altres actes i amb amics comuns. A mi m'agrada molt que compartim tots els que hem estat els seus amics d'aquest acte, i sobretot aquí a Llançà, a la província de Girona, i em sap, com suposo que molta gent que l'estimava en Jaume, que aquest homenatge no se li fes en vida o no se li hagués fet en vida. Em pregunto si aleshores haguessin hagut tants mitjans de comunicació o hi hagués hagut tanta resposta, però els homenatges millor en vida. Això hauria estat molt bé. De tota manera, valgui la pena aixecar la nostra copa i dir-li per tu, Jaume, va per tu, que estàs per aquí. Salut. Molt bé, Arnold. Fa 10 anys. Llavors el motiu estem preparant un programa especial i llavors ens podria dir una. Televisió de Girona, que feu 10 anys, felicitats, feliç aniversari i que seguiu endavant portant aquesta comunicació propera que tenen totes les televisions locals a la gent realment que està a prop d'elles. De veritat que a mi m'agradaria algun dia estar amb tots vosaltres treballant-hi, estant encara més a prop. Moltes felicitats. 10 són importants. Aquí sí, diu. Endavant. Com a part. Quan t'ho diguis? Endavant. No, doncs això, d'entrada, el comentari sobre la ballada i el record del Perín. Jo, si alguna cosa feia quan abans obria el periòdic, és que m'agradava llegir el Kiko Progre. Era una cosa que quan es va perdre, de debò que vaig perdre alguna cosa i vaig deixar de mirar tant el periòdic. Després m'he anat recuperant. Quan en Ferran va trucar per dir que feien això, vaig pensar que era una manera de trobar tot de gent diferent, a més amb persones que treballen dintre el món del periodisme, que a vegades no són habituals. Jo no sóc habitual en el món del periodisme, sóc un home del temps, però els dibuixants tampoc són molt habituals en el món del periodisme. I ajuntar-ho tot plegat em va fer il·lusió, i quan en Ferm va demanar que si volia venir, doncs em vaig sentir molt orgullós que hagués pensat a mi. Em va dir que jo sóc una persona d'humor, és una de les coses que m'ha fet, em va pensar que, a part de fer el temps, també sóc una persona que em prenc la vida, que a vegades amb el temps cal una miqueta d'això, prendre's la vida amb humor. Molt bé. Ara el que et deia, a veure si em pots fer una frase de, no sé, com commemorativa dels 10 anys de la televisió de Girona, un comentari, una cosa. He de dir qui sóc o no? Sí, sí, sí. I mirant a càmera, aquest cas. Sí, millor això sí. Hola, sóc en Tomàs Molina, un dels homes del temps de Televisió de Catalunya. Vull des d'aquí donar la meva més sincera enhorabona a Televisió de Girona, que fa el seu desè aniversari. Si tornava a l'època de restriccions, una memòria molt antiga, i el millor era això. Després, quan m'ha convocat aquest acte als esforços, he pensat que es produiria un fracàs en relació amb el punt, perquè era com la substitució de la vella per la bèstia. En qualsevol cas, volia dir algunes coses i passo a Ferran en castellà per fer un homenatge molt especial a gent que està present en aquesta sala. De Vic, jo, sin haver estat presente, sin duda mañana, por la mañana, habría hecho un dibujo de este acto, ¿no? Entonces yo he leído el menú y la última página, en primer lugar, este año es de posible por un trabajo excepcional de Fer, que es el personaje que nos ha reunido, que a través de muchísimas llamadas telefónicas, de una gran cantidad de esfuerzo personal y de demostración de un acto de solidaridad emocional y personal hacia Perín, ha conseguido que este acto fuera posible, y por lo tanto creo que hay que mencionarlo en este momento. Entonces, este acto y veo la Caja de Madrid y bueno, y pienso que es extraordinario que la Caja de Madrid suscriba un acto por Perín, y pienso que es una demostración de civilización y de modernidad, pero me encuentro a faltar alguna caja, ¿no? Hemos hecho un viaje placentero y magnífico, pero Perín, de nuestra ironía, sin duda hubiera agradecido muchísimo que esta vez, superando el riesgo a las críticas y prescindibles en un periodo electoral, Mercedes Sala hubiera conducido a la vida. Yo creo que
saltando por encima de las posibles críticas inevitables en este periodo, no se sabe bien qué ver. Después nos encontramos con sponsors cohesivos con Rubau y Tarrés, construcciones y obras públicas, que demuestran el éxito social de Peric, porque significan personas que habían contemplado sus, sus dibujos, sus, sus afirmaciones de pequeño filósofo cotidiano, y han llegado a la conclusión de que estaban de acuerdo con él. Es decir, que una empresa de construcciones y obras públicas que esté de acuerdo con Peric demuestra hasta qué punto dibujando, al menos la gente se entiende, hablando, lo dudo, pero dibujando, después está Stadler. Yo recuerdo los encuentros cuando yo era un, en la parte escribiente, una de las partes escribientes de la revista Por Favor, y oía a los dibujantes, a Peric, que llegaban los demás, cuando venían de Madrid, Máximo, o Forges, o, los de, o Martín Morales, o la gente de Barcelona, como Romeu, Tom, que estaban por aquí, de tanta gente, ¿no? Hablaban de los lápices que utilizaban, de las pinturas, de todo, como quien habla de trapo, según la convención de que Stelber, un respaldo de Stelber, me parece que es un homenaje. El jueves, otro sponsor, significa el lugar y casi la supervivencia de una tradición de humor crítico y político que nos ha acompañado hasta el final, después de una década prodigiosa en que este humor tuvo una gran vigencia, una gran presencia en la creación de conciencia crítica y democrática en este país y que luego se fue hundiendo para la misión y el jueves ha mantenido esta estela. La Diputación de Girona aseguró que Peric había sacado la punta e inevitable por la cantidad de referencias y de eufonías, ¿no?, que despierta una institución que se llama Diputación de Girona. Diputación de Girona. Pero, evidentemente, la, sin duda, el resultado hubiera sido óptimo. Bueno, los que éramos amigos de Peric y cómplices en sus peripecias sabemos que el whisky ocupaba una parte importante en su vida. No solamente la colaboración del Ayuntamiento de Ansá, sino el speech que ha pronunciado, la intervención del alcalde inicial. Representa i simbolitza també el respecte que ens mereixia
cada vehículo que representa todo el tipo de periodismo que hay significa. Penso que muchas veces esta ironía, esta aportación del humor gráfico del periodismo representa, seguida de muchas personas, una característica a la que nosotros realmente nos hemos acostumbrado. Yo desearía que en algunos casos estas actuaciones que nos habían acompañado tanto tiempo de la nuestra vida nos hubiesen podido acompañar siempre. Nos preguntaremos cómo algunas de estas personas desaparecen y ya no son presentes. Pero en cambio, el que sí queda, el que sí resta, es la seva memoria y una memoria que ve només donat per un gènere que s'ha anat imposant, sinó també per aquelles persones que durant la seva vida van ser conscients i van ser responsables. Un comentario sobre esta iniciativa. Una iniciativa inteligente y justa, porque es de justicia hacer el reconocimiento que merece la figura de Perico. E inteligente porque hay personas que tienen la enorme capacidad de sobrevivir a su propia existencia a través de su obra y el recuerdo que dejan. Y hoy aquí se ha demostrado que el recuerdo une por encima de las ideas y por encima de los domicilios a muchas personas de bien. Otra cosa muy breve. Usted sabe que bueno, el tema de la televisión local es candente. Nosotros celebramos este año la televisión de Girona, 10 años de historia. A ver si nos podría decir unas palabras para un programa especial que estamos haciendo y recogemos colaboraciones de todas las personalidades. Pues mi felicitación por esos 10 años. Subsistir 10 años una televisión indica mérito e indica adhesión por parte de los telespectadores, que encuentren un marco legal en el futuro que les permita desarrollarse con todas las posibilidades y desde luego que sean un medio de comunicación que consiga de verdad trasladar a los ciudadanos lo que los ciudadanos quieren saber, que en definitiva es lo que les ocurre. La veritat és que ja no hi ha actes com aquest. Té molt de valor el fet que s'hagi ajuntat un gremi que sovint és tan acusat d'insolidaritat com els dels periodistes per un acte com aquest, que en molts casos hem vingut de lluny, que ens haguem ajuntat en un tren. Ha estat molt ben muntat i és en un moment en el que fallen alguns valors com aquest que deia de la solidaritat, és molt agradable de comprovar com moltes persones són capaces de trobar-se al voltant d'una figura que va significar la crítica intel·ligent des d'una perspectiva d'esquerres, d'una situació primer absolutament injusta com era la dictadura i després de les situacions injustes que és capaç de provocar qualsevol acció de govern en democràcia. Jo crec que aquest valor de la discrepància des de la intel·ligència, aquest reconeixement al voltant de la figura del Perico d'avui, és el que et faci sortir d'aquest acte amb la sensació d'haver vingut a una mena de celebració laica d'una figura que ens fa tots una miqueta més, que li dona a la societat una miqueta de valor per tirar endavant cada dia. Gràcies. Ara si m'ho pots fer aquest comentari sobre els 10 anys de la televisió de Girona, res, una frase. Tu mateix. Aprofito per enviar una salutació a tots els espectadors de Televisió de Girona i als seus responsables i celebrar que després d'aquest aniversari en puguin venir molts més. Quan t'ho diguis? Ja. Vinga. Bé, doncs, unes paraules en relació a aquesta iniciativa, aquest acte d'avui. Bé, la persona que pot contestar millor això és el Fer, que és el dibuixant del jueves, amic de Peric, que ha estat una mica el que, no una mica, totalment, l'home que ha muntat aquest acte a través de dificultats increïbles, de solidaritats difícils d'establir i que en canvi ha obtingut aquest resultat, no? Per mi em sembla esplènid. Avui crec que ha estat un acte que és una festa de la cultura, en el sentit més general, no? És poc freqüent, que tanta gent d'un mateix col·lectiu, sobretot el periodístic, que es trobi per fer un homenatge d'aquestes característiques. Això demostra la força que ha tingut el Peric, i no solament el Peric, sinó tot un món cultural, que ha significat l'humor crític a Espanya als anys dels darrers temps de la dictadura i al començament de la transició, no? Que ha estat, per mi, autèntiques editorials, no? Autèntiques creadors d'opinió, i el Peric era el rei, en molts sentits, en aquesta direcció. Una última cosa, aprofitant que ara estem recollint valoracions, i una frase, perquè Televisió de Girona celebra 10 anys, és per incloure en un programa especial res, una frase de felicitació o alguna cosa. A la Televisió de Girona. Bueno,
si han pogut suportar i sobreviure 10 anys, poden també sobreviure 20 anys, no? I 20 anys, com diu un tango, no és nada. Molt bé, gràcies. Doncs d'entrada un comentari sobre la vetllada d'avui i el record en Perico. Hombre, yo lo más importante para mí en estos momentos es que creo que Jaume no hubiera venido. O sea, nos hubiera dejado todos colgados. Nos ha regalado una cosa que se ve que nos gustaba mucho, que era un día de sol. Él amaba muchísimo la lluvia. Y después de estos días que hemos tenido en toda la península, pues ha dicho, iba un poquito de sol. Pero él seguro que no hubiera venido. Eso, vamos, te lo garantizo. Es poco frecuente, ¿no? Que un como periodístico es tropolismo. No sé, es un acto doblemente simbólico, ¿no? Sí, porque sobre todo hay una cosa muy clara. Nosotros somos un gremio muy concreto, somos muy poca gente, nos conocemos todos y nos llevamos muy bien. Y podemos decir que profesionalmente somos todos hermanos de verdad, ¿no? Pero casi de sangre, ¿no? Hombre, concretamente Jaume y yo de sangre sí, porque bastantes veces nos dieron porrazos, ¿no? Pero entonces, bueno, esto lleva que Jaume está con nosotros. O sea, es mentira, Ana, su esposa, la pobre... Ha soltado alguna lagrimilla y tal, pero ya le he dicho yo, no digas tonterías. Si se nota que está ya un maquino, no pues a todos nosotros. Gracias, Jorge. Una cosa, la televisión de Girona celebra 10. Bueno, pues que seáis la primera televisión de toda Europa que abandone ese género hediondo y putrefacto llamado telebasura. O sea, telebasura caput. Sí, mira, per Televisió de Girona, unes paraules sobre aquesta vetllada i el record doncs, també que tens o l'experiència de Jaume Perico. És una pregunta molt, molt àmplia, no? Bueno, el record d'aquesta vetllada és molt, molt agradable, com sempre que un es troba amb gent que estima, gent que coneix, gent que recorda i gent que necessita, sobretot. Penso que el més interessant que ha pogut passar avui no és el que s'hagi creat un premi d'humor, més aviat és el fet d'haver-se pogut trobar una quantitat de gent que necessitem l'excusa de l'amic que falta per poder estar junts i junts compartir una estona més, prolongar tot allò que hem viscut plegats, tenint-lo amb ell al costat, perquè avui ell hi era, ell hi era, ell hi era rient, ell hi era jalant, ell hi era bevent, ell hi era fotent-li canya al govern, ell hi era fotent-se de l'oposició, ell hi era d'alguna manera dibuixant la vida amb la cara noble, amb la cara honrada, amb la cara legal, solidària i d'home que sempre l'ha dibuixat el Perico. Ara, bé, jo us vull felicitar. Estem ja treballant, ja, o no estem treballant? Bé, jo els vull felicitar de tot cor, no només aquests 10 anys, sinó el fet de que hi sigueu, des del dia que vau començar fins ara, i esperar prolongar aquesta història. Sempre hi crec amb les televisions de casa, perquè són les que millor coneixen el que passa a casa i les que millor poden treballar per casa. Tal vegada, doncs, el fet de ser de barri m'afecta bastant en aquest sentit i em fa entendre així les coses. Sempre he pensat que l'única manera de ser internacional és ser profundament provincià. Visca Girona i que Sant Narcís s'endugui les mosques milions de vegades, cada vegada que surtin per aquí. Gràcies. Bé, d'entrada, unes paraules sobre aquesta vetllada, sobretot vinguent d'una persona que ha fet també molt de l'humor la seva professió, que és el cas, per exemple, l'has viscut d'una manera molt desenfadada. Jo estic molt content d'haver vingut perquè vaig tenir la sort de treballar amb en Peric i van ser uns quants anys i vaig tenir la seva amistat i la seva confiança i, per tant, per mi ha sigut un acte molt emotiu. Penso que és important aquest premi, està molt bé, però sobretot el criteri de que sigui el nom del Peric, perquè és un... Sens dubte és un mestre pels que fan aquest tipus d'humor que jo admiro moltíssim. I el meu humor al costat del seu, evidentment, no té cap res a veure. Vaig gaudir del seu humor i si alguna cosa m'ha quedat, doncs millor, li agraeixo molt a ell. No és gaire freqüent, sobretot pel que fa al món del periodisme, que es trobin tants professionals per retre homenatge a una persona que potser és d'un poto més tancat com és el món dels dibuixants. Suposo que aquesta trobada té un doble sentit d'homenatge i també de solidaritat o de suport entre tots els companys. I és difícil a vegades trobar... Jo crec que és un col·lectiu, el dels humoristes, que és absolutament democràtic. Vull dir, jo diria que és un col·lectiu absolutament progressista.
tot i la tendència de cadascú en política, però sobretot l'humor és respecte i és ironia i és intel·ligència. I això és una cosa que se respecten els uns amb els altres, aquesta intel·ligència per l'humor. Ara, a banda d'això, estem aprofitant avui perquè la nostra televisió fa 10. Enhorabona pels 10 anys, que en siguin molts més amb èxit i amb ganes, sobretot amb ganes, que és l'important. Ens vegin o no ens vegin. Moltes gràcies. Bé, home, jo tenia un deute moral a venir avui a aquest homenatge al Peric, perquè jo el Peric el conec o el coneixia des de feia molts anys. El Peric vivia a Premià de Mar, jo sóc de Vilassar de Dalt, i jo quan tenia 17-18 anys fèiem una revista Premià que es deia el Premià Informa, i sabent que el Peric vivia a Premià, doncs vaig anar a casa del Peric i li vàrem demanar si volia fer una col·laboració mensual, perquè la revista era mensual, a la revista de Premià, a la revista del poble. I el tio encantat ens va dir que sí, i bé, doncs aquesta revista tenia la col·laboració extraordinària d'en Jaume Peric. I per això, doncs, a partir d'aquell dia, bueno, vàrem travar una bona amistat i havia anat molt sovint a casa seva a parlar amb ell i a demanar les col·laboracions, i per això tenia aquest deute moral amb en Jaume Peric de venir aquí a aquest homenatge. Vale. Home, celebrar un aniversari sempre és important, i 10 anys també, perquè em sembla que aquest any es compleixen 10 anys de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea. Per tant, em sembla que són també 10 anys els que celebra Televisió de Girona. Sempre és important que un mitjà de comunicació doncs celebri anys, i més una televisió. Una televisió com Girona, que per referència sé que hi ha una gran dosi de professionalitat i d'interès en què tiri endavant. Per tant, per molts anys, per aquests 10 anys, per aquesta dècada prodigiosa segurament, i que, en fi, que tiri endavant, i espero que sigui el mitjà de comunicació televisiu almenys més important de Girona. Thank you.